Hola família! Benvinguts un altre dia al nostre canal. Nosaltres som la Mar i l'Aurora i si sou nous al canal, benvinguts! Si passeu per aquí, Benvinguts! I si ja sou antics, benvinguts! Doncs abans de començar us donarem una mica de deures que és... No us oblideu de subscriure-us al canal, de donar-li a la campaneta i de donar-li al like per saber que us ha agradat el vídeo. I ara, sense més dilacions, comencem! Doncs avui us anem a parlar de l'espectacle del Carlo, unipersonal iogurt, dirigit per Leandra Rivera, dintre del cicle de gest viu del Centre Cívic de la Bòbila de l'Hospitalet. Doncs com va anar? Molt senzill. Vam l'altre dia estar mirant a l'Instagram. Carlo! Corre! Agafa entrades que no ens quedem sense. Vam anar a la Bòbila, vam clicar el link i de seguida vam poder reservar les entrades d'una forma ràpida, eficaç, sense problemes. El web va funcionar perfectament. T'envien un correu en el telèfon, que si vols te'l pots imprimir, si no el tens aquí, llavors quan arribes al teatre, pim, ensenyes el código corre i ja està. I tu entres. Fàcil. Ja està. Amazing. Aleshores, nosaltres vam veure que era el Centre Cívic La Bòbila i vam dir, calla, com hi arribarem aquí des de la Colombina? Doncs nosaltres vam anar amb moto. Nosaltres vam anar amb moto, però... Hi havia dues opcions, carretera Creu Coberta de Sants i tot fins a l'Hospitalet, o per la Ronda. Exactament, nosaltres vam anar a carretera de Sants, bla, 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 i a més, si veniu amb transport públic, doncs molt senzill, pugeu aquí a Sants, agafeu la línia 5 i em sembla que baixeu a Canvi de Lec, i en canvi, si aneu... Camines 3 minuts i arribes a la Bòbila. Però si en canvi vols anar-hi amb la línia 1 aquí a Hostafrancs, que baixes a Can Serra, si no recordo malament, camines 10 minuts i també arribes a la Bòbila, així que super senzill. De fet, estan aquí al costat, com qui diu. Jo crec que caminant hi arribaríem també. Home, hauríem de sortir abans, 40 minuts. Un passeillo. Com són les instal·lacions de la Bòbila? La Bòbila és un centre cívic preciós. Supermodern, està superbé, a més accessible per cadira de rodes, cap problema. L'únic que el tema d'aparcament, si algú va amb cadira de rodes i ha d'anar en cotxe, és una mica complicat, però bueno. Sí, però està bé. Sí, no, cap problema. Doncs, quan vam arribar allà... Vamos, hi havia... Tothom hi era tothom. Estava la Merche, l'Àlex Navarro, la Caroline Dream, l'Ale Risori... Hola, què tal? Quants anys sense veure? Ai. Una alegria de veure's. Tots els que no estaven confinats estàvem allà. Donant apoyo. Carlo! Que salga Carlo! O és que no estaven també al teatre treballant, que també pot ser. I com va ser l'experiència de l'espectacle? Doncs bueno, estàvem tots allà, no sé què, ¿puedo darte unos besos? Sí, com hem dit abans, que no tot tiempo! A la porta. Tot així. I hasta entra Carlo per la porta, tots estaven fora del teatre, amb un muro de caixes, tot allà que anava arrastrant per una banda i per una altra que anava, l'estava liant, parla. Exacte, o sigui que l'espectacle va començar a la mateixa porta del teatre. I tots allà, evidentment, partint-nos de risa. Així. Bueno, ens anava partint de risa perquè va pillar un que passava per allà i, bueno, va fer molta improvisació i va estar jugant amb les caixes. Molt divertit. Com definiries l'espectacle? Doncs era un espectacle de clown gestual que tenia improvisació, tenia performance, tenia molt de contacte directe amb el públic i, bàsicament, era Carlo arrossegant una paret immensa per tot l'espai. Aquí, al mig, us deixarem una sinopsis del seu espectacle, si voleu llegir-ho en detall. Le dais al pause. Exacte, però bàsicament és això, parla del pes de la vida i a vegades aquestes càrregues que portem d'una banda a l'altra sense massa sentit aparent. Igualment, aquí sota us deixarem un link amb la seva pàgina web i tota la seva informació perquè si voleu saber més coses d'ell hi podeu anar-hi. Què ens va semblar? Tots vam riure molt. El bo del clown és que te fa riure de les misèries humanes. En aquest espectacle, diguem-ne que no hi ha una barrera entre el públic i l'actor, el pallasso, com en aquest cas pallasso.
Normalment el dels teatres hi ha la quarta paret, que en aquest cas no hi és. No és un espectacle per nens. Però hi havia gent de 10, 11 anys així, poquets, i s'ho van passar bastant bé. O sigui que podríem dir que els adolescents sí que entrarien en el joc. És una obra per gent que està acostumada a anar al teatre. És una obra que no té un llenguatge de teatre convencional. Per tant, ha de ser un públic que està acostumat a veure molts tipus de llenguatge diferent. Perquè, clar, no és el mateix agafar i anar a veure La jaula de les loques amb el Joan Pere que no pas anar a veure les obres del Pepe Rubianes. Els dos són còmics, els dos són humor, però són completament diferents. Exacte, no és qüestió de que sigui millor un que l'altre, és simplement que un ha de saber quin tipus de teatre va veure i saber si allò li agrada més o menys sense que allò sigui millor o pitjor. És com dir, què t'agrada més, les pastanagues o la coliflor? És diferent. És diferent. Parlem de l'escenografia. Exacte, yo tengo una pregunta. Carlomo, ¿cómo vas de bolos tú? ¿Cómo te lo haces? Si lo ves, nos lo pones aquí. A veure. Exacte. A veure, perquè ens entenguem, com era l'escenografia? Era tot unes caixes de cartró, vale? Que al final no farem spoilers ni res, però acaben totes destrossades en el container. Exacte, és que l'obra s'acaba en el container. Con la Merche Ochoa. ¿Dónde están los míos? En el container. Exacte. Doncs, clar, tot aquell... Que no són moltes tampoc, però clar, si tu imagina't, aquests espectacles són el típic espectacle que un pot fer una gira de 3-4 mesos amb la seva furgoneta per tota Europa o on sigui i fent aquest espectacle en diversos pobles i ciutats diferents. Clar, o sigui, per 15 o 20 bolos, més tu has de viure a la furgoneta, perquè normalment és el que passa. On te cap tot això? O t'ho envien, i on te lo envien? Però bueno, ja està. Exacte. És el nostre dubte que teníem... Existencial. La llum. El tema de la llum no és molt rellevant. No, està quasi tota l'estona encès la llum del teatre i la llum de platea, perquè així pot haver interacció entre el pallasso i el públic. Clar, de fet és que l'obra sembla ben bé que es pugui fer al mig del carrer exactament a qualsevol lloc. Aleshores, la llum no té un paper important. El que sí que el té és el vestuari. Sí, el vestuari és tot un mono blanc, així que és senzill. Sí. No és molt recarregat i va amb una caputxa, un gorro i... Sí, va molt tapat, que això és molt maco, perquè diguéssim que és algo que ens ha canviat molt, no? Ara ens com tapem, ens protegim, i ell juga molt amb aquesta part del vestuari de protegir-li. Era molt interessant. Que has d'estar, ai, socorro! Cuidado, que no em passi res, la por. I fins aquí el vídeo d'avui. Però abans de marxar, aquí a sota també us deixarem linkats altres vídeos i altre material del Carlomo perquè veieu el tipus d'artista que és molt interessant. Doncs ens veiem en pròxims vídeos, en pròximes ressenyes, en pròxims moltes coses que tenim per fer. Adeu! Què et va semblar l'espectacle? Era aquesta la pregunta? No. De què anava? Com definiries l'espectacle? No he donat ni una. 2 hores ensayando, 2 hores. És que a més quan ensejàvem feia com... Yo digo que yo soy de texto, que a mí la verdad está en el texto, que yo voy a estudiar Shakespeare. Y ella, sí, que no sé qué, que no sé qué. Servido. Para lo que te ha servido. Play. Ah, jo? Ostres, que entrava jo primera, saps? La Com sobrada. No, com definiries? No, has preguntat jo què sé. Ni una he donat, ni una. Anda, vinga, tira. Para. No, és igual, que ja t'he començat a seguir. Ai, que són les